Bon vespre. Avui hem gaudit d'un dissabte en dues meitats ben diferenciades. La primera amb un ambient variable. Estones de sol poc desnigulat i estones també d'ambient grisenc i de temperatures màximes que novament han tornat a tocar els 25-26 graus. Però a partir de migdia la situació ha començat a canviar. Ha augmentat la inestabilitat i han arribat els primers ruixats d'aquest cap de setmana. Deim els primers perquè no seran els darrers i de fet han deixat algunes acumulacions importants a punt de l'interior de Mallorca principalment. De fet, si mirant com s'han distribuït a través del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, podem veure com a punts de l'interior per convergència han nascut alguns núvols d'evolució que han deixat precipitacions importants i també que arribaven des de la banda del Ponent, avançant pel nord-oest de Mallorca fins a la resta de l'arxipèlag. També ha plogut una mica del sector de Menorca i a hores d'ara comença a brusquejar també cap a les Pitiuses, però aquí de moment són precipitacions molt minces, tot i que avui vespre sí que podria caure ruixats amb una miqueta més d'importància. Les acumulacions, ja dèiem, en alguns moments han estat destacables i, de fet, si veiem el gràfic, a punts de l'interior nord de Mallorca hem arribat a assolir valors de fins a 43 litres per metre quadrat a Maria de la Salut, 31-34 ara ja a Llubí, també cap a Cap de Pere aquests 24-22 que arribam a Sa Pobla, 15 a Campanet o al Port de Pollença aquests 14 litres. Ja dèiem, a Menorca ha plogut una miqueta, però de moment 3 litres a Sant Lluís, 2 a Ciutadella. Veurem si durant les pròximes hores es repeteixen una miqueta aquests ruixats. Ara bé, van de veure com es preveu la situació, perquè ja dèiem, no seran els darrers. Anem a fer una ullada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui i començàvem, ja dèiem, amb aquest ambient més clar durant el dematí, però tot i així també en presència d'alguns núvols que han deixat un ambient tapat, ho veiem des de Calagüe, amb una situació marítima molt tranquil·la. Encara no ha entrat la tramuntana, però començarà a entrar aquestes pròximes hores i la situació marítima no serà ni molt manco aquesta. Des de l'Aró ja veiem aquest ambient carregat ja avui cap vespre i al migdia aquestes cortines de precipitació que veiem des d'Inca amb acumulació d'entorn dels 8 litres per metre quadrat, aquest salt que amenaçava algunes tempestes importants que s'han produït i ja veiem, les veiem en aquest cas des de Menorca, des de Sant Bou, veiem aquest cúmul ja una miqueta despilagassat, també ho veiem des del Cap d'Artruix, en aquest cas, com es produïa damunt de Mallorca. Des de Cala Ratjada veiem entrar aquesta tempesta per la badia que ha deixat el Cap de Pere fins a 24 litres per metre quadrat, també ho veiem en alguns sectors de Sa Pobla. Aquestes precipitacions de moment s'han acumulat sobretot a la meitat nord de l'illa de Mallorca, les restes han estat una miqueta més esporàdiques, però pensant que durant les pròximes hores hi podria acabar plovent. I, de fet, si comparam les imatges del satèl·lit del canal Meteosat, podem veure com, en aquest cas, el visible en el canal de masses d'aire, podem veure aquesta línia de front, com ja entrava avui a la baixa el sector del litoral mediterrani i acompanyat d'aquest aire fred, aquest aire que ja veiem de colors vermellancs, morats en alguns casos, que comença a entrar aquestes línies de tempesta que en teníem damunt del nord de Mallorca, ambient més bé tapat pràcticament tot el conjunt de l'illa, i ja tenim aquest aire que demà serà protagonista i que demà ens deixarà una davallada notable de les temperatures. I és que, de fet, si ho miram a través del mapa isobàric, podem veure com també amb aquesta línia de front es crearà una àrea de baixes pressions al sector del Golf de Gènova, en haver passat aquest front, i aquestes isòbares juntes, aquest canal de vent de component nord, i amb aquesta isoterma a 1.500 metres, de 4 a 5 graus, que encara es mantindrà durant el dilluns, també encara amb la tramuntana, que bufarà amb força, sobretot, cap al sector de Menorca, i sembla que serà, en general, una setmana en què les temperatures no pujaran, perquè si veiem l'evolució, en aquest cas, que tindrem a 1.500 metres d'altura, podem veure com en general serà una setmana en temperatures per davall de l'habitual per aquesta època. Com podem veure, amb aquesta línia vermella, la mitja entorn als 12 graus, doncs bé, avui estaríem una miqueta per damunt, han tingut aquests valors propers als 26 graus, doncs bé, a partir d'avui comença a davallar aquesta temperatura, demà podríem tenir un isoterma que arribaria als 4-5 graus a 1.500 metres, per tant, una davallada molt considerable. Dimarts sí que podríem tenir un repunt de la temperatura, però tot així encara no faria ni molt manco calor, i com veiem, la temperatura durant tota la setmana es mantindria en valors baixos, per tant, seria una setmana de plena tardor. De fet, com el comentàvem, el que entra també és un vent de tramuntana que en qualque cop moderat bufarà sobretot cap al sector nord de l'arxipèlag. Veiem com avui vespre començarà a bufar amb una mica d'intensitat a Menorca i demà podrien tenir cops superiors als 70 km hora també cap a la vessant nord de Mallorca amb una situació marítima que, per tant, s'anirà complicant. I al cap vespre el que entraria seria una miqueta de vent de component nord de mestral cap al sector de les Pitiuses al sud de Mallorca, deixant també aquí una situació marítima
més complicada. De moment, la previsió per demà, en aquest cas cap al sector de les Pitiuses, no esperen moltes precipitacions, podrien tenir qualque rupció de feble a primeres hores del matí, però després moltes clarianes, ambient més assolellat. Això sí, aquest vent que es reforçaria a partir de l'hora baixa principalment i amb unes temperatures que ja veus davallen. Avui han tingut 25-26 graus, demà podrien quedar fregant els 20-21 graus i amb una situació marítima també una miqueta més alterada. A Mallorca, una situació de precipitacions, d'inestabilitat durant el dia de demà, sobretot durant la primera meitat de la jornada i pensant que cap al nord de l'illa i també al sector de la Serra Tramuntana les acumulacions podrien ser importants. De moment, continuem amb l'avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia per demà per precipitacions que en una hora podrien arribar a 20 litres per metre quadrat i es podrien repartir a qualsevol indret. Les màximes de baix davallaran una miqueta, de fet, una davallada considerable, en algun cas de 7-8 graus. Aquestes màximes en torn al de 8, una miqueta més baixes cap al nord de l'illa i amb aquest vent de component nord, situació marítima alterada cap al nord de l'arxipèlag. A Menorca també es podrien tenir qualque ruixat, tot i que no pensant que en tanta intensitat com a Mallorca podria venir puntualment acompanyat de tempesta i aquestes màximes també en torn als 17-18 graus i aquí amb la tramuntana en qualque cop moderat, situació marítima alterada, també avís groc per fenòmens costaners a l'illa de Menorca. La situació marítima a la Mediterrània Occidental doncs ve marcada per aquesta entrada de tramuntana de força 5 a 6, on és que puntualment podrien superar els 4-5 metres cap al nord de l'arxipèlag i situació també alterada a la mà Balear amb ones superiors als 2 metres. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé, ja no acabarà de fer net. Dilluns encara ens restes d'inestabilitat, sobretot a primeres hores. Després sí que tindrem un ambient una miqueta més destapat, les temperatures no canviaran gaire. I això sí, a Menorca, situació marítima encara ben complicada. Tenim avís taronja per fenòmens costaners i també avís groc per vent a l'illa de Menorca. Pel que fa a dimarts, doncs bé, més variabilitat, alguns intervals de núvols, més estones de sol, però a partir del cap vespre recuperaríem algunes precipitacions, les temperatures pujarien una miqueta, però dimecres torna la inestabilitat, novament possibilitat de ruixades puntualment intenses i acompanyades de tempesta i de davallada de les temperatures. Per tant, canvi de temps que ja ha començat a entrar i que durant les pròximes hores serà el protagonista. Nosaltres vos deixem amb una miqueta de les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, que acabeu de passar molt bon vespre.